Daniel, tens que bossar una altra vegada. Again. Fet-te un cubata i tira-ho tot. Llengonisses per terra. Bossa tots els budells. Vull una poala. Un caldero ple de bossat. La cuba de bossat. Bossa-ho tot. Daniel, tens que bossar una altra vegada. Fet-te un cubata i tira-ho tot. Llengonisses per terra. Bossa tots els budells. Vull una poala. Un caldero ple de bossat. La cuba de bossat. Bossa-ho tot. Daniel, tens que bossar una altra vegada. Fet-te un cubata i tira-ho tot. Llengonisses per terra. Bossa tots els budells. Vull una poala. Un caldero ple de bossat. La cuba de bossat. Bossa-ho tot.